Carretera tallada per despreniments de pedres. El vial que connecta la rotonda del camp de futbol amb la rotonda de la Montmartí es va tallar pel risc de despreniment a causa de les intenses pluges d'aquest juliol. Precisament, el dilluns 13 hi va haver una important caiguda de terra i pedres amb una gran roca inclosa. Sortosament, en el moment de la caiguda d'aquesta roca no hi passava ningú perquè ja s'havia tallat la carretera. Els serveis d'emergència ja va actuar i s'espera poder obrir aquest tram a la circulació el més aviat possible quan s'hagi eliminat completament el risc de despreniments. Tradicional festa de la Mare de Déu del Carme a Periques. El passat 16 de juliol, com cada any, es va celebrar a l'ermita de Periques la missa en honor a la Mare de Déu del Carme a les 8 del matí. S'hi van aplegar un centenar de persones a l'aire lliure que van respectar la distància de seguretat i l'ús de mascaretes. A causa de la situació actual, aquest any no es va oferir el tradicional esmorzar. Sardanes a la plaça Nova. L'agrupació sardanista polifònica i cultural on s'integra la polifònica de Porreig ha portat les sardanes a la plaça com cada juliol. Per millorar la seguretat, en lloc de fer ballades, aquest any s'han convertit en audicions. El passat 15 de juliol, el concert va ser a càrrec de la Cobla Sant Jordi i el proper dimecres 22 a les 10 del vespre actuarà la Cobla La Principal de la Bisbal. Esports per a joves a l'agost. Del 10 al 27 d'agost s'han organitzat activitats esportives i d'aventura per als joves de 14 a 18 anys. De dilluns a dijous, de 4:45 de la tarda a les 8, es farà caiac, escalada, futbol sala, running, quads, voleibol i orientació, entre altres. Les inscripcions s'han de fer fins al 29 de juliol al 663 70 65 21, per telèfon o WhatsApp. Aquestes activitats estan subvencionades per l'Ajuntament, la Diputació i el Departament d'Afers Socials i Famílies. Hi col·laboren les entitats esportives del poble. Les places són limitades. Programació d'estiu. L'Ajuntament de Porreig ha publicat les activitats que s'han programat per als vespres d'estiu al poble amb l'organització de les diferents entitats de veïns del poble i del mateix Ajuntament. El passat divendres 17 de juliol, davant la Torre Vella de Cal Pons, hi va haver el sopar i actuació de Júlia Sala. El 22 de juliol, com hem dit, sardanes a la plaça Nova amb la Cobla La Principal de la Bisbal. Divendres 24 de juliol, davant la Torre Vella de Cal Pons, festa en torre, sopar i actuació de 5 tònics jazz en funk. Dissabte 25 de juliol a les 7, a l'Avinguda 1 d'octubre, espectacle infantil Desconfitats, a càrrec d'Àngel Rosset i la Pallassa Trafalgar. De les 10 fins a la 1, també a l'Avinguda 1 d'octubre, concerts des de les cadires, amb Rúpids i Gises and the Funky Techs. Diumenge 26 de juliol, a les 9 a la plaça Nova, concert des de les cadires amb l'actuació de Pep i Maria José. L'endemà dilluns 27, concert amb la Melanzana Ensemble, a 10:15 a la sala. Dijous 30 de juliol, des de les 9 del matí fins a les 7 del vespre, torna el piano de El Maria Canals Portacua. Serà al passeig de la via. Divendres 31 de juliol, a la Torre Vella de Cal Pons, sopar i concert amb aquell parell. A l'agost, divendres dia 7, a les 10 del vespre a l'esplanada del camp de futbol Autocinema. Dissabte dia 8, nou espectacle d'Àngel Rosset per a tots els públics, l'inventor de contes. Divendres 14 d'agost, a 9:45 a la plaça Mestre Badia, l'espectacle de Jordi Pessarrodona, Parnassos. I dissabte 15 d'agost,
la tradicional trobada d'acordionistes a partir de 8:15 a la plaça Nova.